perquè els puguem fer arribar alguns díptics, d'acord? Tot i així sí que teníem aquesta previsió. Acabat això, presentar-vos ara sí aquesta segona taula rodona, i el Carles feia esment a la primera taula, que és un bon context, aquesta contingència propera del 20 de novembre, que celebra en aquest any doncs, els 25 anys del Dia dels Drets dels Infants. No? És a dir, ja fa més de dues dècades, farà ja 25 anys, que aquests drets van ser ratificats per 192 països. Potser la llàstima és que no per tots, però sí per 192. I ja fa més de 50 anys que es va signar la Declaració Universal de Drets de l'Infant, i va ser el moment en què la infància va deixar de ser considerada únicament un objecte de protecció per ser també considerada objecte de ple dret. No? I potser aquestes dues visions, no?, de la protecció i l'objecte de ple dret, són els que, tot el discurs i el debat que avui podem tenir. I en aquest sentit sí que una infància cuidada i protegida és potser el millor indicador del desenvolupament de les nacions. Dit això, us presento aquestes diferents visions que ara ens aportarà aquesta taula. En primer lloc, bueno, dir-vos que agraïm molt els ponents que ens hagin volgut acompanyar avui també, perquè són de gran talla professional i amb una àmplia experiència tots ells. I ara us presento la primera que parlarà serà la Francesca Ferrari, que és mediadora, pedagoga, educadora social i logopeda, i és directora general adjunta de l'associació INVIA i cap de l'espai Mediació. Després ens parlarà la Lucía Galindo, que és caporal i coordinadora de les oficines d'atenció a la víctima de la regió metropolitana Nord, que implica, diguem-ne, que implica Vallès Oriental i Occidental, Maresme, Badalona, Santa Coloma i Sant Adrià, del cos de Mossos d'Esquadra. Seguidament ens parlarà la Montserrat Tur, advocada, mediadora, divorce coach, especialista en família i infància, coordinadora de l'àrea jurídica del Consorci Interuniversitari d'Infància i Món Urbà, del CIMU, vicepresidenta també de la secció d'infància de l'ICAP i, en el plànol més administratiu, exsecretària de Família i Infància de la Generalitat. I finalment ens parlarà la Maria José Núñez, que sí que aquí fer-vos un petit esment respecte del díptic, perquè ha estat nomenada recentment degana del Servei Civil de la Fiscalia Provincial de Barcelona. Sense més dilació, doncs, deixem en primer lloc que parli la Francesca. I a l'EATAF, que bueno, doncs que m'hagi convidat, i també doncs, que hagi tingut la bona idea de parlar del bon divorci prevenint el malestar dels infants. No? La pregunta que ens formuleu en aquesta taula era que els professionals què podem fer en aquests processos per prevenir o pal·liar el patiment infantil. Jo penso que hem de reflexionar i hem de repensar cada intervenció que fem. Abans es deia, no?, cas per cas, perquè no hi ha una recepta màgica, ojalà la tinguéssim. No? Bé, el parlaré des del cas de la mediació i em remetré a casos que m'han fet reflexionar sobre el que després he pogut treballar. Els casos es tracten de parelles, no? Es diria una parella, no? Amb fills que bueno, quan es va divorciar doncs, hi havia un conveni regulador de mutu acord, fills petits, bueno, i va funcionar més o menys bé, fins que un dels nanos doncs, ja va arribar a l'adolescència, hi va haver una escalada de discussions, mare-fill, que és el que amb qui convivien, i també això doncs, va començar a repercutir amb el pare, i tota la baralla era culpa del noi adolescent. Abans que res també dir, no, que això ha sortit moltes vegades aquí, no, que clar, es trenca la parella però no es trenca aquesta funció parental, no? Hauríem de poder trobar un nom amb aquest tipus de família, no? No sé, un tipus de família diferent, de dues cases, no sé, però hauríem de trobar-li segurament un nom. No? Bé, la petició de mediació m'arriba doncs, des de la mare per fer una mediació entre mare i fill, i bueno, aconsegueixo doncs, que vingui també el pare, parlem no, de, bueno, del que està passant i tal, i surt el tema de quan ells es van divorciar. El sentiment o la sensació que ells tenien, doncs, que el nen era petit, que ell no va dir res, que ell estava més o menys tranquil, que anava bé a l'escola, no? Que bueno, sí, un temps va haver-hi una mica d'intervenció del psicòleg mateix de l'escola, però estava una miqueta distret, però que, bueno, que després ja li van donar l'alta, diguéssim, i no va mostrar cap conducta estranya en aquells moments. El problema era ara, no? Que ha arribat doncs,
a l'adolescència s'ha començat a comportar doncs, malament amb els professors, fa el que li dona la gana, ja no saben si hi ha consum, en fi, tot era culpa del fill adolescent. No? Després situa el fill, no? I el fill em comenta que per ell, clar, no passa res, el problema el tenen els pares i des de les parelles dels pares que també donen les seves opinions quan no tenen per què donar-les. No? I va sortir el tema de la separació dels pares, que com es havia viscut o com havia viscut ell aquesta separació dels pares en aquell moment. No? El noi m'explica doncs, que, bueno, que els havia mig explicat, amb ells els germans ja vivien fora, però que ell havia tingut la sensació que ningú l'havia escoltat, que no podia parlar del que ell sentia, del que ell el feia patir, que els pares havien anat a la seva, que ell no li han fet en cap moment cas, i com que anava bé, més o menys, a l'escola, doncs semblava com que, bueno, doncs que no existia i com que no s'havia comportat malament, doncs allà estava. No? Llavors va reconèixer que estava molt dolgut de com els pares havien tractat o l'havien tractat durant aquesta separació, sobretot això de no haver-lo escoltat. A més, cadascú el tractava d'una manera diferent, és a dir, quan estava a casa de la mare, evidentment, doncs, bueno, tenia unes normes, uns límits, no? Però quan anava a casa del pare, doncs, hi havia un altre tipus de normes, un altre tipus de límits, però que ningú en realitat li estava demanant opinió o no li havia demanat opinió del que sentia o pensava sobre totes aquestes doncs, límits i normes que s'estaven imposant, no? Per tant, la visió i les percepcions de la separació i el divorci eren molt diferents. No? Aquestes situacions, doncs, mentre jo treballava doncs, bueno, en un camp, es havien repetit molt. No? O sigui, que quan el fill arribava a l'adolescència, tot això es convertia en una problemàtica que t'explicava el mateix fill. I ja no tan adolescents, perquè estic parlant també de nois ja doncs, amb 20 anys o així, eh? També en uns grups que estem portant a l'associació, doncs això també es va repetint, eh? Amb fills, amb famílies i amb fills adolescents, doncs que, bueno, que també no? Que repeteixen aquestes queixes de que les separacions i els divorcis doncs no han estat ben explicats, diguéssim, amb els fills. No? En aquests moments, si pots reunir doncs, mare, pare, fill, i inclús alguna vegada doncs, les parelles reconstituïdes doncs, bueno, es pot treballar des de la mediació i més o menys pots anar reconstruint algun d'aquests temes que ha quedat realment tan malament. No? Bé, arrel d'aquests processos de mediació, que eren mare, pare, fill, filla, adolescents específicament, doncs, quan he tingut casos de mediació en procés de divorci, he procurat donar un espai amb els fills, no? Un espai de diàleg amb els nanos perquè parlin ells o parlin amb els pares propiciant un clima d'escolta i bueno, depenent de les edats doncs, uns t'explicaran més, t'explicaran menys, però com s'ha dit abans aquí, no? O sigui, donar un espai amb els nanos, reconèixer els nanos del que estan parlant. No? Inclús si són molt petits, doncs, bueno, poder tenir una miqueta d'espai també per veure com es relacionen amb els pares, no? Però d'una manera natural, neutral, tranquil·la. Les consideracions, no? que he pogut anar doncs, no sé, replantejant-me és que si parlem d'un procés de mediació per elaborar un bon divorci i preservar els infants no de patiments i que sobreafegits ja el trencament entre els pares, doncs hauríem de considerar que aquest espai ha de protegir i reconèixer i donar seguretat a tots i cadascun dels membres familiars, per tant, a la mare, al pare, al fill i a la filla. S'ha de mostrar com un espai de confiança, afectiu i efectiu, no? Perquè aquests pares també puguin, pare i mare, es puguin expressar sobre la relació que tenen amb els fills i com és aquest vincle, no? Que fa aquest vincle de ferrament que els uneix, no? Actualment estem treballant amb els plans de parentalitat. Bueno, pot garantir un compromís entre els cònjuges per continuar amb la responsabilitat parental
repetim, no es trenca la funció parental, sinó que després de la ruptura de la parella, no, aquests fills són membres d'aquella família, que no sé com s'ha de dir, no? I s'han de sentir acollits per la mare i pel pare. A més de les vacances, l'alimentació, les activitats d'escolar, s'ha de parlar molt sobre els estils educatius de cadascú, introduir elements doncs, de competències parentals i socioeducatives per un bon desenvolupament físic i psíquic d'aquests fills. Escoltar l'infant i l'adolescent en alguna sessió, ja sigui conjunta o separada, doncs per tenir una visió més global i no tan sesgada, que puguin expressar necessitats, desitjos, encara que l'opinió dels nens, depenent de les edats, pot ser que no sigui la real, però a vegades és que tampoc ho és la visió que tenen el pare i la mare sobre el divorci que estan portant a terme. Des de l'ou evitant, no?, que entrin en els conflictes de lleialtat, això ja s'ha dit i és evident que no han de decidir res, però sí que se'ls pugui donar la paraula, que puguin sentir-se escoltats, reconeguts i empoderats, afavorir el seu benestar en aquests moments sense que prenguin part ni pel pare ni per la mare, simplement potenciar la participació dels infants, com està també reconegut per llei. També, arrel d'aquestes converses sobre estils educatius, revisió de com és el temps i dedicació de cada progenitor abans de la ruptura, el pare i la mare es poden donar compte de què han de canviar en la seva manera d'educar, no? En què ha de variar el seu estil educatiu. Inclús proposar doncs, algun acord al respecte, un acord de mediació, de poder, doncs, bueno, recordo un pare que el que van decidir amb la mare i ell va ser doncs, bueno, poder assistir doncs, amb grups de pares i mares per poder parlar de com hauria de ser aquesta manera d'educar, que potser era massa rígida i podia comportar que fos inclús vist, no?, com un càstig corporal pels nanos. Evidentment això ja entraria fora de la llei, no? Doncs, bueno, es va poder treballar i aquest senyor doncs, va estar acudint amb aquests grups, no? O si necessiten alguna ajuda més psicopedagògica pels nanos. No? Per tant, s'ha de vetllar a través del bon tracte vers la parella, també vetllar per l'autoestima dels infants i dels adolescents i no arribar als casos, no, com deia abans el company, que arriben a l'escola. Un minut. Bueno, en l'exercici de la guarda custòdia, sigui individual o sigui compartida, no?, doncs s'ha de treballar amb aquest, o s'ha de trobar la responsabilitat i anticipar moments i àrees de conflicte cap als nois. Estaríem parlant doncs, d'una criança positiva, no?, tant junts com separats. Passo una miqueta ràpid del que volia dir. Els elements, no?, que poden conformar aquesta qualitat en la relació mare-pare-fill-filla després del divorci han de ser la seguretat i la calidesa, la sensibilitat en les respostes a les necessitats dels infants i l'establiment de límits i normes de conducta apropiades. Per tant, és important, no?, fer un seguiment d'aquest pla de parentalitat. Ara també s'està parlant de la figura del coordinador de parentalitat. Bueno, pot ser una eina, no? Però sí que s'hauria de fer un seguiment d'aquests acords i de com es van, doncs, bueno, es van veient, no?, aquests compromisos que el pare i la mare han pres sobre les seves responsabilitats, no? Però jo insisteixo molt en fer partícips als infants, no? Donar veu i participació amb els nanos, segons les edats, parlar, escoltar, expressar sentiments, desitjos i patiments. Jo penso que això és, bueno, és el que he pogut anar observant amb aquestes mediacions del bon divorci. Gràcies. Em sentiu per darrere? És que estava jo sentada abans i no hi sentia i havia sigut jo la que he cridat. Perquè des d'aquí tot es veu molt diferent, La veritat és que tot es veu molt diferent. Jo primer per explicar-vos una mica què fem aquí els Mossos. La veritat és que primer gràcies per convidar-nos, perquè la jornada, no sé vosaltres, però clar, per mi és molt interessant, perquè són temes que nosaltres toquem poquet, tot i que la meva unitat o de les unitats que jo us parlaré avui la toquem molt més del que vosaltres possiblement avui us hi penseu,
Ara després suposo que quan us ho expliqui doncs algú m'entendrà o algú ja ens coneix i ha treballat amb aquestes unitats, quasi segur que sí. La idea és això, moltes gràcies, i després explicar que està aquí, doncs, bueno, doncs és això, és aportar una miqueta el nostre granet de sorra, que també hi ha, i si vosaltres veieu famílies amb problemes, nosaltres no us cuento. La idea és el títol, xulíssim, jo vaig pensar, què puc aportar jo? Perquè clar, l'evident és un bon divorci. Sempre pensem, si els divorcis fossin tots bons, no tindríem feina, com a mínim nosaltres, les unitats nostres. Quan parlem de Mossos, hi ha molts Mossos i treballem en molts, molts llocs, però concretament amb aquest doncs tindríem poqueta feina. Ja veureu per què quan us expliqui per què treballem. Intentaré ser molt prudent i no dir barbaritats, tot i que em costa una mica, però així també ens encendrem. I com per al·lusions han sortit cosetes, us explicaré una mica la nostra feina, perquè sempre sortim. De fet, sempre hi ha los Mossos. Però bé, us explicarem per què anem als col·les, per què ens emportem els nanos i per què fem les coses que fem. Vale? Sempre en aquestes unitats. En altres unitats no m'hi posaré. Més cosetes. He portat un power, però no sé si el seguiré. Jo l'aniré passant perquè hi ha fotos maques. I perquè us he d'explicar una mica qui som, però hi ha tantes al·lusions que potser em diran 2 minuts, Mercè, tu m'avises, perquè si no, no acabarem. De fet, he sentit una frase molt xula que m'ha agradat molt quan estava sentada al darrere, que diu, em sembla que ha sigut la Montse, que diu, hem vist aquelles famílies en millors moments i de la nostra, en aquest moment que està passant per aquí, segurament és el pitjor d'aquestes famílies. Us puc assegurar que no, que aquestes famílies, la majoria passa per nosaltres i les veiem en pitjors situacions. Molt, molt més desagradables. Sempre penso, entre les famílies que veieu vosaltres i les famílies que veiem nosaltres, que algunes a veure les que se repiten, per no dir quasi bé la majoria, què queda? Què queda? Perquè realment molta gent està passant pels vostres serveis, molta gent passa pel nostre servei i en definitiva què queda sa? Això és la realitat, no? Hem de distingir una miqueta qui passa per vosaltres, qui passa per nosaltres i qui passa per les dues parts. Això per començar. Després també sempre pensem que bonic seria que els adults fossin els dos adults de veritat i que xulo seria que els nanos es poguessin comportar com a nens. Que en aquestes situacions doncs no ho veiem així, ho veiem al revés. Veiem uns pares que són nens i uns adults, uns nens, que ens demostren que són totalment adults. Nosaltres, en les nostres unitats, ho comprovem, ho podem comprovar. Les nostres pràctiques tenim procediments de treball i en el moment que apareix una criatura no tenen res a veure, canvien. Quan treballem amb adults que quan treballem amb nens. I això està estipulat així i ho fem d'aquesta manera per protocol. No podem fer o decidir discriminadament ara actuarem així o així. Està marcat i sempre ho fem d'aquesta manera. S'ha parlat dels anys, de les edats, si justícia hauria de baixar-ho i seria més bo que els nanos poguessin decidir. De fet, s'està fent. Nosaltres, els nanos, amb 8 anys ja els hi podem fer entrevistes. Més petitons considerem que no, no us he d'enganyar, algun cop també les hem fet, espero que ningú gravi, però és veritat, si ha calgut ho hem fet. Normalment a partir dels 8 anyets ja els escoltem, quan creiem que és important. A partir dels 13, una nena o nen, si té relacions sexuals consentides, pot tenir-les, encara que sigui una persona de 40, 50 o 60 anys. Nosaltres estem en un vehicle, veiem una criatura de 13, un senyor de 60, si la nena ens manifesta que això és voluntari, no podem intervenir. Més cosetes. A partir de 14 anys, com tots sabeu, un nano ja pot ser judicialitzat. A partir d'aquesta edat, qualsevol cosa que faci, nosaltres podem construir un atestat contra aquell menor. Vull dir que l'edat sí que és veritat que podria... nosaltres la baixem, ja no són els 16 ni els 18, sinó que això està baixant a mesura que va passant les èpoques i estan canviant. També us volíem dir que els punts de trobada, que m'he trobat, que hem parlat d'això, és veritat que n'hi ha, però nosaltres també trobem que fem molts punts de trobada a les comissaries de Mossos. També només per comprovar i per saber que si sabíeu que no ho són, no són punts de trobada. I cada dia tenim famílies que ens venen a portar les criatures, que ens venen a fer el canvi, la deixen allà i després més tard, mitja hora més tard, ve el pare o ve la mare a buscar-les. Vull dir que sapigueu que això no és així, però s'està fent. Més cosetes. Les sentències.
Mai, mai, nosaltres ens agafem una sentència, ens la mirem i diem sí, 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 aquí el jutge dona la raó a la mare. Per lo tanto, este senyor tiene que devolver el padre, té que tornar el nen a la mare ara mateix. No hi haurà cap mosso, i si algú ho fa, m'ho dieu, sisplau, no hi haurà cap mosso que agafi aquesta criatura a la força, li tregui de la mare i li dongui al pare. No hi ha cap tipus d'intervenció que sigui així, no ho posa el nostre protocol. El protocol posa sentència favorida a la mare o al pare, qui estigui contradint la sentència ha de venir a la comissaria més propera i si no hi el portarem i l'acompanyarem a posar una denúncia al progenitor que l'està incomplint. Però mai forçarem una situació davant del menor, mai. Més cosetes. Recollida de menors a les escoles, que també ha sortit. Igual que marca el nostre protocol, nosaltres quan anem a fer una retirada en una escola, normalment està pactada. No és una decisió dels Mossos anar a l'escola i dir me voy a llevar este menor perquè sí, i luego a l'escola. I ara, pa joder, no ho fem així, no treballem així. Els Mossos també tenim sensibilitat i com a mínim les unitats que treballem, que són les que avui us explicaré, anem pactats amb DGAIA quasi sempre, el 99% de les vegades, i decidim el lloc que normalment decideix DGAIA més propici per fer la retirada. S'avisa sempre a l'escola, sempre, i sobretot, sobretot intentem que sigui de manera més discreta possible. Si es fa agosaradament és perquè no hi ha una altra opció. No tenim opcions. O hem intentat a casa i no ha sortit bé, o hem intentat a casa d'altre progenitor i no ha sortit bé, i pensem que a l'escola, com encara no hi són cap dels dos, potser és el millor, o el millor lloc. Però no nosaltres, ho pensa el servei que ha decidit fer aquesta retirada. Més cosetes. Us parlo d'una miqueta del mapa perquè veieu aquestes unitats estan a tot arreu, a tot arreu. Som 169 companys que ens dediquem a aquestes unitats. A la vostra zona, que és tota la zona dels dos Vallesos, Granollers, Santa Coloma, Badalona, Sant Adrià i el Maresme, que és tota aquesta zona, també teniu un munt de persones treballant dintre les comissaries que es diuen grups d'atenció a les víctimes. I el que fan, que us ho explicaré una miqueta més tard, són unes funcions concretes amb la mare i amb el menor, també amb el pare, també ho fem amb el pare. Altres tipus de violència que treballem i veiem són assetjament sexual, les que veieu aquí, però molt, molt més el tema del mobbing, que és el bullying a l'escola, el tema de violència entre joves, tot això també són temes que estem treballant perquè o de l'escola truquen, ens demanen que intervinguem o fem alguna intervenció, si podem ser en aquell moment ràpida. Més cosetes. Què trobem aquí? Trobem, per exemple, quan venen les dones a la comissaria, és per elles com un servei més. Moltes dones venen a la comissaria i no saben ben bé què venen a fer. No tenen massa informació, els està passant alguna cosa, moltes venen per violència, altres no. Altres venen perquè tenen problemes amb el seu cònyuge, amb la seva parella o, en principi, futura exparella. Venen a demanar informació, què poden fer. Evidentment, tenen molta por, com ha dit un ponent, sobretot, sobretot, a perdre les criatures. Hi ha tendència de molts advocats, segurament per aquí hi esteu molts, que posen aquesta por a les dones que perdran les criatures i se les emportarà al marit. No sé com, això s'ha de desmuntar, evidentment això és fals, però sí que ens ho trobem, aquestes creències o aquests valors que se'ns inculca a aquestes dones. La tendència que elles són febles i que elles no tenen cap escapatòria més que la denúncia. Bueno, nosaltres ens trobem amb moltes opcions diferents, civil o penal. Hi ha violència o no hi ha violència? Són grups d'atenció que ens han format, portem molts anys, molts, veiem moltes entrades de víctimes que no ho són i moltes que penseu que no ho són i sí ho són. I aquests bulos que corren i que també ens veiem nosaltres, que la majoria de denúncies, moltes d'elles, són pròpiament falses, també us he de dir que no és veritat. No és així. Mama meva. Les denúncies són certes, la majoria d'elles, i sobretot si escarbes una miqueta. Sempre hi ha algun tipus de violència, encara que no sigui física. També ens trobem homes amb aquesta situació i aquests grups també els atenen. Els grups aquells es dediquen sobretot a donar recolzament, suport, assessorament i quan tot està enllestit demanem a la dona si el que vol és separar-se o el que vol és que no continuï a l'estat de violència. Què és el que hi ha? Perquè sempre hi ha normalment les dues coses. Se li demana
se l'assessora, se la deriva en un servei concretament, tots els que heu sortit per aquí, tots, SATAF també, a tot arreu, i quan està preparada per la denúncia, si és així i la vol posar, acceptarem que qualsevol altre dia vingui amb tot un flux de suport perquè pugui ser una denúncia com cal i que sigui una denúncia amb pes. Havia de dir moltes coses més, suposo que quan ens parlem doncs fareu preguntes. Gràcies. Que se celebra el 20 de novembre, no se sent? El 20 de novembre, ara sí? Molt bé, és que des d'aquí no ressona. A mi em correspon avui parlar entre alguns barrets que tinc en el d'advocada. No se sent? Ostres, sé que ho faig malament. És que no va, no? Ara sí? Ara? Va. Doncs bé, què podem fer els professionals? No? La pregunta era aquesta i intentaré respondre-us des del meu dia a dia professional. Jo porto ja molts anys treballant en ruptures familiars, malgrat que sóc molt jove, i us vaig a dir una cosa. Fer un bon divorci no és senzill. Requereix un esforç i necessita de feina. Per mi, quan em veu plantejar el tema del bon divorci, el hashtag aquest, per mi un bon divorci és quan la parella que ha trencat ha aconseguit tenir una relació a posteriori de la ruptura que li permet exercir la parentalitat de forma positiva, bàsicament, perquè és el vincle que els hi queda, no? Que els hi permet tenir consignes conjuntes en educació, compartir la criança, compartir criteris, quan poden parlar, quan poden comunicar-se en relació al benestar dels seus fills, en allò que correspon. Això seria un bon divorci. Jo, a la gent amb la que treballo, sempre els hi dic que un divorci no és una foto fixa de la teva vida. És un fotograma d'una pel·lícula que estàs vivint, que és la teva vida, i depèn de com ho facis en aquest moment, és un moment transcendent, és un moment important, perquè depèn de com ho facis, dependrà de com es desenvoluparà la pel·lícula que ve després, que és la teva vida i la dels teus fills, i és prou important. El que passa que jo crec que les circumstàncies són complexes, suposo que n'heu parlat del moment que és un moment on la nostra pitjor cara pot aparèixer, podem tenir gelos, podem tenir ràbia, per tant, és un moment procliu perquè el pitjor de nosaltres aparegui. Llavors, clar, vull dir, s'ha de fer un esforç perquè no aparegui això, però és que el sistema no ens acompanya. Sí, podem criticar a tots els que es divorcien i ho fan malament, però és que el sistema és gairebé una autopista perquè les coses vagin malament. Perquè jo us diré una cosa, ha parlat la companya i parlem d'aquest petit grup, ara no tinc les xifres del Consejo General del Poder Judicial, però la major part de la gent es divorcia de mutu acord i es divorcia bé. No diré que facin un bon divorci, però es divorcia sense que sigui contenciós. El que passa que la petita franja que ho fa contenciosament és molt sorollosa, normalment respon a moltes coses i passen diversament per diferents espais d'atenció pública o privada o etc. Però la major part de la gent, som una societat jo crec que madura, aconsegueixen dintre que el sistema, com dic, no l'acompanya, fer un divorci amistós, mantenir mínimament la compostura, com si diguéssim. I per què us dic que crec que el sistema no acompanya? Perquè jo crec que nosaltres fem els divorcis fent-los pivotar en l'eix econòmic o legal. O sigui, nosaltres tenim judicialitzats els processos de ruptura de les famílies. I això és un error. És un error que vam cometre fa 30 anys i que perseverem en aquest error, que dotarem els jutjats de tot el que vulguem, però aquest és l'error per mi de base. I què voleu que us digui? Suposo que ja heu parlat perquè he arribat una mica més tard, però heu parlat de tota la part emocional d'un divorci. Hi ha tristesa, hi ha culpa, hi ha... pot haver molta ràbia. Tot això és molt fàcil de canalitzar. Les emocions negatives són molt fàcils de canalitzar cap a segons amb aquest procediment. En canvi, les positives són més difícils. No? I, a més, invisibilitzem tota aquesta part emocional del divorci, perquè només parlem d'allò econòmic i d'allò legal, d'allò que ens pertoca, d'allò que no ens pertoca. O de què diu la llei sobre el que ens pertoca i el que no ens pertoca. I com aquest és el procés que tenim establert, allà és on anem a parar tot, inclús els que ho fan de mutu acord. Llavors, per mi, aquest és l'error de base.
Els processos judicials, en el moment que es va treure la llei del divorci i ara mateix, són processos que estan pensats per l'enfrontament, per la contesa, però no perquè sigui negatiu un enfrontament. De vegades hi ha interessos que són contraposats i necessites que un jutge, que és un tercer, que està format i que sap del que està parlant, pugui decidir sobre això. Doncs quan dues empreses tenen una discussió, un treballador, un empresari, però no per una, per un... És un marc de contesa, efectivament, d'enfrontament, i per tant, qui pot fer una bona intervenció en aquest context? Inclús en els mutus acords. Quan no, amb tot el carinyo i respecte per la companya fiscal, quan no portes 9 mesos treballant en un acord, qui diu 9 mesos, diu 2 anys, aconsegueixes l'acord i després per la intervenció potser de qualsevol aparició, perquè clar, és que el sistema és aquest, que el fiscal agafa sense haver conegut a ningú, mira els papers i diu, esto está mal, et destrossa un acord. Que no sol ser així, que això és en infinit, però el sistema és aquest i podria ser així i de vegades és així. Els elements legals són molt transcendents, efectivament, però podrien ser uns elements que quedessin en aquella part, en la part legal. Tot l'altre, que és social, que és emocional, que és psicològic, que és per què està en aquest context, per què no té un altre àmbit. Jo no tinc la solució. Soc conscient, com ha dit, he sigut responsable política també dels serveis d'infància, amb la qual cosa soc conscient que hi ha molts professionals en aquest país nostre que treballen amb la parentalitat de les famílies i saben molt d'això, i aquests no participen dels processos de divorci. Per sort, perquè de la manera que està el sistema ara no és el moment, però que en saben molt més que tot el que podria ser els que som els operadors jurídics. I és així, i és així. A més, recau en un espai que és l'administració de justícia i els operadors jurídics, o sigui, m'incloc entre tots, que en el nostre context actual és una administració que no serveix per aquest sistema i a més per aquesta funció social que necessitem. No serveix perquè a més és una administració que si en alguna cosa està carent, en moltes, tenim moltes carències, jo crec que l'administració de justícia és l'única que no s'ha renovat realment després de la transició, ja que parlem ara de transició i tal, realment la que no ha fet, no sé si hi ha gent molt jove per aquí, però els que ja tenim una edat, hem vist com evolucionava, no? Serveis d'atenció des de l'Ajuntament, des del Govern Central, des de la policia, des de... Tots els serveis han canviat la cara de l'atenció ciutadà des d'un concepte d'una creença en realment com ha de ser l'atenció al ciutadà. L'administració de justícia no segueix anclada en un funcionament que encara dificulta molt més que aquest tipus de procés tan privat i pel qual passa la major part de la ciutadania puguin ser atesos com cal. Però clar, ara m'he anat al desideratum, el que jo crec que és l'error màxim, però és el que tenim. Llavors m'heu preguntat què podem fer, quines respostes puc oferir a part d'aquesta. No? Jo crec que bàsicament per fer un bon divorci necessitem que la gent estigui formada. Necessitem formació, formació de tots aquells que participen en això. Formació i especialització. Especialització és molt important. No sabeu, la companya que abans moderava la taula diu, bueno, i quan ens toca un jutge que no és especialitat en família, clar, clar. Què pot passar? No té cap coneixement. És que no té cap obligació, la persona té aquell càrrec però no té per què saber especialment, i penseu que allà li entra igual l'elecció del model d'escola, li pot entrar una controvèrsia per qualsevol cosa, i no estem formats, però és que l'advocat que participa tampoc, el fiscal que participa tampoc, el funcionari que participa. L'altre dia vaig estar, la companya que m'acompanyava per aquí, vaig estar a Vigo, bueno, estava a Pontevedra en unes jornades i la jutgessa d'allà, de Santiago, em sembla que ella deia, és que hasta los funcionarios tienen que estar formados, porque para atender a la gente en estas circunstancias hay que saber de qué estás hablando. No tenim ni formació ni especialització, per tant, qualsevol pot entrar en aquesta matèria, ja dic que els advocats i tots els... I sensibilització, és un moment transcendent de la vida. Jo els dic als meus clients, hi ha gent que té, clar, grans negocis i moltes coses que potser, doncs sí, ja fan grans negocis i fan grans contractes, però la major part de la gent, la hipoteca i el conveni de divorci és el negoci jurídic més transcendent que farà la seva vida. És així, és així. Parlaràs dels teus fills, de la teva vivenda, de com distribuiràs els teus diners, és un document important. No te'l pots prendre, és com la hipoteca, que també el signem sense mirar, i mireu com hem acabat tots, no? Doncs és un document important, és un moment transcendent,
El que passa que no li donem valor a les coses de la vida privada moltes vegades. Potser seria pel tema de les viatges de gènere, no? Que la vida privada ha format part de les dones i tal, i potser, però és un tema complex on s'ha de tenir molt bona formació. Nosaltres, els advocats, per exemple, també tenim aquesta minusvaloració del dret de família. Tot i que els que ho som molt orgullosos, nosaltres no podem cobrar les minutes que cobren els grans advocats, els grans despatxos, el de família ni ho toquen. Alguns sí, però la major part, ni quatre cases, ni cap d'aquests té cap interès, i ho entenc perfectament, en fer això, perquè no són temes transcendents, i ho són, i ho són i molt importants. I, en concret, en quant al que estem parlant aquí, perquè els drets dels infants, o sigui, el que hem de fer és entendre tots que els drets dels infants ens competen a tots, que és molt fàcil anar dient el pare i la mare no ho saben fer, però què faig jo? Des de la meva posició, com a treballant des de la meva posició. I ja ho saben alguns que han estat amb mi en algunes coses, jo sempre dic, i les escoles, què poden fer? També, perquè també, com és aquest moment de contesa, també ens podem posicionar en defensa de l'interès dels menors. Sort que em queda poc. Hi ha que tenir una perspectiva d'infància. I me'n vaig concretament al que podríem fer, el que podem fer els advocats en concret, eh? I tallo una mica el que anava a dir. Com evidentment imagineu, formació, especialització, jo demano jutjats de família especialitzats, amb jutges especialitzats, advocats especialitzats i a més sense intrusisme, amb una limitació de l'accés en això, i després ser bon professional. Us diré, nosaltres com a advocats, que tenem la major part del temps estan amb nosaltres, les famílies en conflicte, hem de recomanar sistemes alternatius de resolució de conflictes. Nosaltres hem de parlar de mediació, hem de parlar de conciliació, hem de parlar del que faci falta, hem de ser mediadors, ens hem de formar, perquè som nosaltres els que tenim a les parelles que venen a dir-nos em vull divorciar, i no sé què fer. La major part de la gent, bueno, tothom, salvo gent que no entra pel sistema, cauen en mans d'un advocat que pot fer aquesta proposta. Per tant, recomanar sistemes alternatius de resolució de conflictes. Recomanar prioritzar l'interès dels fills i les filles. Per damunt dels propis dels pares, recomanar, acompanyar en això, en la reflexió sobre els motius per què estàs demanant. Moltes vegades només amb aquest acompanyament desactivem moltes coses els advocats i els senyors o senyores que diuen jo vull la custòdia així perquè tal i que qual. Bé, és normal, està engraviat perquè l'han deixat per un altre. Home, jo també m'enfadaria, què voleu que us digui? És normal, però això ho estàs lligant amb el tema de la custòdia o amb el tema de la pensió i si... I si ho veiem des d'una altra perspectiva? I si ho canviem i pensem en els teus fills? I si mirem com ho podem fer bé perquè els teus fills i filles vagin bé en aquest sentit? Això és complicat, però és la feina d'un bon professional. I us diré una més, podem prioritzar l'interès dels fills i filles també quan el dret del nostre client és aquest, o sigui, quan xoquem el dret dels nens amb els drets dels nostres clients, també li podem dir. Jo sé que puc enviar a un senyor o a una senyora a denunciar els Mossos, clar que ho sé, clar que ho sé, però també li puc fer la reflexió. Ja sé que tens aquest dret dintre de la valoració, que no perdi cap oportunitat, però és que és molt relatiu perdre oportunitats en un divorci. Com està tot tan judicialitzat, doncs sí, clar, potser perd una possibilitat de que hi hagi un canvi de custòdia, però valorem-ho bé. Val la pena que posem una denúncia i que el teu fill es vegi implicat o que el vagin a buscar, que jo ho he vist, que el vagin a buscar o que diguin o que els Mossos piquin a casa perquè el nen no ha baixat o alguna cosa així. Val la pena? Quin impacte tindrà això amb els teus fills? Això ja saps que el client té aquest dret, però tu pots també acompanyar-lo en entendre que el dret del seu fill va per damunt. I nosaltres també podem no fer intervenir els menors en tot això. Jo no atenc mai els menors al meu despatx, no és que no vulgui escoltar-los, jo promoc que els pares parlin amb ells, però no nosaltres, si pot ser. I si pot ser, tampoc ni el jutge, ni el fiscal, ni ningú. Els nens no s'estan divorciant, s'estan divorciant els pares. Evitem també que els enviïn 300 vegades al psicòleg, si el que està malament és vostè, no el seu fill. Jo amb els psicòlegs amb els que treballo tenim aquest lema molt clar, abans d'intervenir amb un nen, veiem clar si fa falta o no, perquè clar que estan malament, però és que els pares estan tot el dia discutint, jo també estaria malament. I li tornem a preguntar, i a sobre si anem al jutjat aportem una pericial, i tornem a parlar-ne i tornem a posar-ho, i després una exploració. Sisplau, deixem-los a banda de tot això. I per últim també podem fer una cosa molt clara, que és negar-nos. Segons com, podem negar-nos a acompanyar els clients amb segons quines demandes. És un tema complex i aquest és el tema que els advocats més debatim. No? Jo en alguna classe que ho hem dit, alguna companya i tal, algú ens ha posat, això no és possible en els advocats. Jo crec que sí, perquè els advocats, és veritat, nosaltres cobrem dels nostres clients i la nostra feina, o del torn d'ofici, la nostra feina és defensar els interessos d'aquella persona, però certament amb un comportament ètic. I per mi l'ètica passa per defensar els drets humans en general i els drets dels infants i dels joves amb els que jo treballo. Acabaré dient que en algunes vegades que he compartit taula amb el Pasqual Ortuño sempre diu acuérdense
de tener o de pedir una foto de los niños que están implicados en el proceso que estan treballant. Posem-li cara a tots aquests nens i nenes i potser al veure'ls, al sentir-los, a saber que estan allà, ens ajudarà a fer un més bon divorci. Moltes gràcies. Organización que haya contado con la Fiscalía de Barcelona. Yo soy muy nueva en esta materia, pero bueno, lo he cogido con ánimo y en los dos meses que llevo mucho aprendido. Yo les quiero expresar más que nada la idea que yo tengo desde el punto de vista de fiscal de cuál es el procedimiento, qué desarrollo tiene el procedimiento hasta llegar a necesitar que se llegue a explorar al menor y se pueda requerir la intervención de un equipo técnico. En principio, también indicarles que el motivo por el que el fiscal interviene en el procedimiento es porque viene marcado por la ley. Con carácter general, el Estatuto Orgánico del Ministerio Fiscal establece que el Ministerio Público intervendrá en los procesos civiles siempre que estén implicados los intereses de los menores, de los incapaces, y puntualmente en los procedimientos de crisis matrimonial, nulidad, divorcio y separación. El artículo 749 de la Ley de Enjuiciamiento Civil exige que es preceptiva la intervención del Ministerio Fiscal cuando efectivamente en estos procedimientos hay un menor, un incapaz o una situación de ausencia legal. Sin embargo, no solamente son estos procedimientos legales en los que interviene el fiscal interviene en la protección del menor y dentro del ámbito de familia se desarrollan también otros procedimientos como son la filiación, la adopción y luego sobre todo también materia de jurisdicción voluntaria donde se piden, por ejemplo, pues las visitas de unos abuelos, la relación con familiares, etcétera. Lo normal, y aunque no tengo los datos, como también ha indicado mi compañera, es que la mayoría de los divorcios y de separaciones, como se ha visto en la estadística, es que, por suerte, casi todos son de mutuo acuerdo. Hay un porcentaje no desechable de que son los que son contenciosos, que requiere la intervención no solo del fiscal, sino también tener que recurrir a los medios de la exploración y de los servicios técnicos. En los convenios, en los divorcios contenciosos, en los divorcios de mutuo acuerdo, el Ministerio Fiscal también interviene, porque cuando se firma un convenio entre las partes, se tienen que ajustar a la normativa, que es la del Código Civil de Cataluña, concretamente el artículo 233, donde se indica cuál es el plan de parentabilidad. En este plan se vienen recogiendo una serie de puntos que son de inexcusable cumplimiento dentro del convenio y que ellos van dirigidos mayoritariamente a la protección de los menores. Allí se viene a recoger lo que se tiene que concretar respecto a la guardia y custodia, la patria potestad, el domicilio donde va a vivir el menor, el régimen de visitas del progenitor no custodio, el régimen de estancias con los familiares de los padres, de los progenitores, indicando también cuáles son los días de fiesta que les toca, los días especiales de cumpleaños, etcétera, el régimen de alimentos, los cambios de domicilio y todo un conjunto de cosas que pasan necesariamente por el tamiz del Ministerio Fiscal. La intervención del fiscal no es una intervención penal porque es una intervención civil, pero evidentemente tiene que concretar que los pactos que se recogen en un convenio no perjudiquen al menor. Es muy usual, en un punto que no he referido, el que se tenga que completar el convenio regulador con un extremo muy específico, que es el hecho de que se concrete por los progenitores, en primer lugar, el tipo de educación que van a tener los menores después del divorcio y al colegio al que van a acudir. Es decir, que si es un conjunto de acuerdos que se tienen en sí mismos, se tienen que interpretar únicamente en interés del menor, sin perjuicio de que con posterioridad a que se haya firmado el convenio, si desean las partes modificarlo, lo tendrán que hacer también por vía judicial. Cuando no se produce este mutuo acuerdo, pues nos encontramos en el otro lado de la balanza, que es el divorcio contencioso. Pero entre un divorcio de mutuo acuerdo, que como se ha comentado en la mesa anterior, es lo deseable, también nos podemos encontrar con una figura que creo que se tiene que promover, que es el tema de la mediación. Es decir, es posible que entre las partes, acudiendo respectivamente a distintos abogados, pues no se llegue a unos acuerdos porque hay unos puntos de conflicto, mayormente de carácter económico y otros con respecto a la situación de los menores, que impida que puedan llegar a un acuerdo en el momento en que se ha iniciado el procedimiento. Pero, sin embargo, sí que es habitual, como he venido viendo estos últimos meses, que los propios juzgados, antes de iniciar un procedimiento o una vista ya de un procedimiento contencioso, le indica a las partes que se intenten poner de acuerdo o que, en su caso, ya los remita directamente a la mediación
porque ve que hay unos puntos de fricción tan mínimos que les quiere evitar el problema de llegar a un juicio contencioso donde se tengan que valorar pruebas concretas en donde todos van a salir perjudicados. Cuando no se produce ese acuerdo o esa mediación donde se llegue al acuerdo, estamos abocados necesariamente al procedimiento contencioso. Y el procedimiento contencioso que regula también la ley de enjuiciamiento civil, cada una de las partes mantiene su respectiva postura hasta el punto de que a veces la situación es tan extrema, que los propios componentes, tanto del juzgado como fiscalía, incluso también del servicio técnico, se ven abocados a que se pueda pedir, se suspenda en aquel momento el procedimiento contencioso para requerir la exploración del menor o bien el servicio un informe de un servicio técnico. Por suerte, no son los la mayoría de los casos, pero sin embargo, todo y con ello son casos muy gravosos, porque parece que como no hay posibilidad de acuerdo entre los distintos progenitores, lo que realiza el juez lo puede pedir el juez de oficio, lo puede pedir el fiscal, lo puede pedir el servicio técnico y lo puede pedir el propio menor. Y entonces lo que se hace es hacer una nueva citación para la exploración del menor con la circunstancia de que el mismo debe tener unas condiciones personales y circunstanciales que efectivamente nos posibiliten hacer un análisis claro y judicial de la exploración que se realiza. La ley, este es un punto de conflicto, la ley marca claramente que la exploración se tendrá que realizar si tuviese suficiente juicio y en todo caso a mayores de 12 años. Como se ha indicado por la compañera, se vienen haciendo exploraciones con menores que tienen menos de 12 años, pero eso en realidad es un punto que se tiene que valorar en cada caso concreto, porque el interés del menor no es una parcela estanco, sino que las circunstancias de cada uno son distintas. No obstante, y a pesar de no tener una capacidad técnica, psicológica, para poder valorar lo que dice el menor, lo que es cierto es que se ve muy, muy clara la diferencia entre la exploración realizada a un menor de 12 años, que puede estar en una preadolescencia, de la exploración que se realiza a un menor de 7 u 8 años, en donde el conocimiento y la capacidad que tiene de expresar el conflicto que viven sus padres es muy limitado. Por decirles un ejemplo de un último juicio al que fui, hubo una exploración de dos hermanos, uno que tenía 14 años, tenía muy claro que quería irse con su padre. Luego todo esto se tiene que valorar por el servicio técnico, porque a veces los menores están siendo manipulados en las visitas alternativas que tienen con los respectivos padres, y luego resulta muy fácil que cuando el menor chico de 15 años que está de visita con el padre y le lleva al fútbol, le regala lo que quiere, el día que va a la exploración del menor al juicio, lo que dice es que quiere estar con su padre porque su madre es la que no le da el regalo. Y luego la hermana de este chico, o de este niño, tenía 8 años, era una niña que lo único que decía era que la mamá querida y que ella volía a marchar. Pero, claro, es un concepto donde a los fiscales se nos escapa. Requerimos necesariamente la intervención de un servicio técnico que nos diga concretamente cuál es la situación que se debe de adoptar respecto a los menores, puntualmente respecto a la guarda y custodia y respecto a la situación de las visitas de los padres. Viene siendo habitual también, desde que yo estoy por lo menos en el servicio, de que he visto que hay muchas demandas donde el punto de conflicto es la guarda y custodia y que se tiende mayoritariamente a solicitar una guarda y custodia compartida. Sin embargo, dentro de mi limitado conocimiento, yo creo que también se tiene que examinar desde el punto de vista técnico estas solicitudes de guarda compartida, porque hay muchos casos en donde se entrevé la posibilidad de que los padres soliciten la guarda compartida con la única pretensión de evitar el pago de alimentos respectivos o entre ellos. Por lo tanto, lo que está claro es que lo de la exploración del menor es un tema que se tiene que tener en cuenta, que pasamos por alto según en qué circunstancias la concreta edad que marca la ley, pero que se tiene que realizar con unas garantías, porque al explorar al menor se supone oír al menor. Y el oír al menor no es una obligación, sino que es un derecho del menor y se tiene que realizar con las garantías que marca cualquier procedimiento judicial. Cuando se realiza la exploración, la hacemos con las pautas que marca la propia ley, en el sentido de que se tienen que respetar los derechos y la intimidad del menor,
se debe ofrecer al menor la veracidad, entendiendo que los niños son niños, pero no son tontos, y por lo tanto, dentro de su edad y de su propia condición, se les tiene que informar respecto a si tienen conocimiento real de lo que van a decir y de la situación familiar que están viviendo. Se les tiene que respetar, realizar con discreción, con seguridad, con ausencia de los padres, con presencia del Ministerio Fiscal, de tal manera que sea inteligible, en un lugar adecuado y, además, sí, deberá ser documentado por el secretario judicial. En estas condiciones, el acta que se levanta exclusivamente a presencia del juez y del fiscal y del secretario es interpretada posteriormente cuando se hacen las conclusiones para que se pueda valorar si la demanda tiene que ser admitida o no respecto a una parte o a otra o de manera diferente atendiendo al interés del menor. En cuanto a la intervención, y ya concluyo respecto a la intervención del equipo técnico, es muy importante a juicio del Ministerio Fiscal porque en estos divorcios de carácter contencioso es muy habitual que cada parte viene con su carga de prueba y esa carga de prueba comporta el 99% de las veces en que cada uno para tener su respectiva para que le den su propia razón lleva un informe técnico, un informe pericial de su propio psicólogo que después en el momento en que se realiza el juicio sorpresivamente cada uno dice lo contrario y defiende los intereses de la parte correspondiente y por lo tanto en este sentido el informe técnico de carácter pericial y de carácter judicial es el punto neutral de equilibrio donde se nos va a indicar al Ministerio Fiscal y va también a llevar a la conclusión definitiva al juez de que efectivamente cuáles son las medidas que son más acordes respecto a los menores. Bueno, tenía otras cosas para decir, pero casi que no es que agradezca que haya pasado el minuto, pero bueno, esto, espero que les haya gustado. Sí que necessitem el consentiment de la subdirectora si ens dones 3 torns de paraula abans de cloure. Sí? Doncs fem això, si hi ha algun suggeriment, alguna intervenció, alguna pregunta, això sí, ho haurem de limitar per no anar molt tard, però almenys, doncs, bueno, posem 3. Hola, bona tarda. Jo sóc Meritxell Ortiz, sóc treballadora social dels equips d'assessorament tècnic. La pregunta anava dirigida o anirà dirigida a la fiscal. ¿Cómo se podría conjugar el ser oído el menor con la intervención de los equipos técnicos? Me explico, nos encontramos a veces en que se nos dice que no vemos suficientemente a los niños, que no son explorados, muchas veces no es porque no los queramos ver, sino porque hay toda una serie de circunstancias, niños multiintervenidos, que han hecho diferentes intervenciones, que ya han sido explorados en varias ocasiones por el juez, y preguntarle según su saber. Bueno, yo creo que este punto se tiene que debatir y se tiene que solucionar. Justamente la exploración la decide el juez o el fiscal o quien la pida en el acto del juicio, pero está claro que en el momento en que se resuelve explorar al menor, de momento el servicio técnico no ha intervenido. Y yo creo que se tendría que cambiar un poco el sistema. El servicio técnico tendría que intervenir antes y luego, en el caso de que determinara que la exploración del menor pudiera ser eficaz para hacer la valoración de con quién o no se ha de quedar, pues sería posteriori. Es que, claro, tal como está redactado el artículo 770, parece que todo se ha de hacer a la vez. Y yo creo que se tendría, sin que fueran medidas ni alternativas ni sucesivas, se tendría que adoptar un tipo de medida concreta de decir, bueno, el problema está en que los padres no se ponen de acuerdo y que hay que explorar al menor. Bueno, pues al menor primero yo creo que lo tendría que analizar el servicio técnico, que nos diría una cosa muy importante, si el mismo está en condiciones para poder ser explorado, porque si se está haciendo mucho que hay juzgados que donde se exploran a menores de 7, 8 y 9 años y luego resulta que aquello no sirve para nada, entre comillas, porque efectivamente hasta que no haya el informe del servicio técnico no se puede sacar una conclusión veraz de lo que el niño necesita. Entonces, claro, todo esto es muy complejo porque cada procedimiento es uno, cada juzgado actúa de una manera. Lo único que podría salvarse es de que en el momento en que se solicitara la exploración del menor, se diera traslado al fiscal, entiendo yo,
poniéndonos trabajo de decir, bueno, no, antes del menor, si no está dentro de las condiciones que marca la ley, primero el servicio técnico y luego se resuelve sobre si es preciso hacer la exploración. Bon dia, queda malament que ho digui perquè sóc de la casa, sóc treballadora social també de l'EATAF, però és un luxe haver pogut escoltar tantes mirades doncs que estem treballant amb menors. Jo m'he plantejat, o el que m'ha quedat de la jornada, és la importància que tothom dona a donar un espai perquè el nen es pugui expressar. El dret a ser escoltat i el dret a que els professionals també escoltem el seu malestar. Però d'alguna manera sí que m'ha quedat la reflexió que jo diferencio, o crec que ho diferenciem sempre des de l'EATAF, que una cosa és donar el dret al nen a ser escoltat i l'altra cosa és donar el dret al nen a que decideixi. Jo en aquest sentit sí que voldria donar la importància i potser podríem afegir una vinyeta en el decàleg de pares no em feu entrar al jutjat, en el sentit de que és diferent l'efecte que té per un nen, perquè per anar a l'escola és normal que vagi a l'escola, és normal inclús anar al metge, però quan una criatura ha de ser explorada des del món judicial, hem de tenir en compte que també pot tenir efectes contraproduents en ell. Per exemple, la frustració d'anar a parlar amb l'equip psicosocial, que els diem que som ajudants del jutge, que ell expressi que no vol tenir cap tipus de relació amb el pare o amb la mare, però que després ell vegi que la resolució judicial no va en aquella línia. I per tant també ho hem de tenir en compte, només és una reflexió en veu alta. Caldria per tant pensar quin és el millor context on escoltar aquests nens. I l'altra pregunta que volia fer era per la caporal dels Mossos d'Esquadra, i és quin posicionament es té quan apareix un progenitor en què acompanya un menor perquè denunciï algun fet en relació a l'altre progenitor. Gràcies. A veure, si te la puc contestar, el millor que pugui. Nosaltres no agafem denúncies a menors quan el fet és un conflicte entre majors. Tampoc li agafem compareixença, ni oficis, ni res. Aquest menor vindrà amb el pare, s'esperarà fora, agafarem el pare, el menor té la seva sala, tot està condicionat perquè estigui, fins i tot estarà acompanyat, però no passarà mai a posar una denúncia o ampliació d'una denúncia d'un dels progenitors. Mai, vaja, impossible. Una altra cosa és que nosaltres entrem en un domicili per qualsevol 112, una emergència d'aquestes parelles que heu separat tan bé i de posició, com esteu dient, no? Perfectament, i que no s'han discutit ni res, però després anem nosaltres. El nen està amb la mare, el pare va buscar-lo, hi ha una discussió, apareixem nosaltres i aquí sí que hem de prendre alguna decisió. Si veiem que el pare, hi ha un abús per part del pare o un abús per part de la mare, de fet hem d'actuar, en aquests casos sí que ho fem. A vegades el nen manifesta coses que nosaltres com policies i d'ofici podem fer constar amb un ofici o una diligència al jutjat. Això sí que ho podem fer, que per això són policies i no són pèrits, però són policies judicials. No sé si t'he contestat. Gràcies.